partit trampa el que havia de disputar avui dissabte a la Unió Esportiva Figueres i com a tal ha estat el seu desenllaç. Els homes d'Arnau Sala han hagut de viatjar fins a Avià, en ple Carnestoltes, i amb un terreny de joc que no es pot ni qualificar com a deficient per a la pràctica del futbol. Com recordaran, aquest partit correspon a la jornada suspesa fa 15 dies per les extremes condicions meteorològiques. I la trampa es podia haver quedat tan intens si el Figueres hagués transformat qualsevol de les nombroses ocasions de gol, fins a 4 clares, abans de la primera mitja hora de partit. Teixi ha estat el principal actor d'aquest desafortunat capítol. Els locals, conscients que s'enfrontaven a un rival superior, han penjat pilotes insistentment tot esperant que Noguera pesqués alguna, tot i que només ha posat en problemes a Orenya tot just abans del descans. La segona part no ha portat res fins als darrers instants, d'autèntica bogeria. Durant aquest temps, un degoteig de pilotes aèries locals sense control, fet que, afegit a l'estat del terreny de joc i l'imprevisible bot de la pilota, ha convertit el partit en un espectacle pobríssim. El Figueres ja no tenia les cames tan fresques com a la primera part, i la precisió, que avui era molt necessària en un camp impracticable, ha diluït els atacs visitants en intents estèrils. I als instants finals s'ha decidit tot. Sili ha aprofitat una pilota sense control dins de l'àrea per posar el 0-1 al marcador en 87 minuts. Molt bon premi si tenim en compte els condicionants del partit. Però la trampa no estava consumada i un precís xut de Noguera, en el darrer instant de l'afegit, ha deixat glaçats els unionistes que ja es veien pujant a l'autocar amb els 3 punts a la butxaca.